Quan ficava la mà en la molla de l'aigua i tocava l'argila esvalosa del fons, sentia allò que es deu sentir en tocar mare, el lloc d'on s'ha nascut. Sexual, però era una vasta impressió novella i biològica. I treia el braç rogenc amb els pèls amerats lentament en silenci. Quan em deixen al cementeri i tots se n'hagin anat, hi haurà més soledat aleshores encara, car tots se n'aniran a fer les seues coses i jo em trobaré sol definitivament. Impossibilitat. Completament inerme. On seran els amics? Jo sentiré el desig de plorar i diré, potser, mare, en veu baixa. El record dels amics, de llum damunt la taula, el conyac, les converses que mai no s'acabaven, el crepuscle polsós que puja a les finestres, encenent aquell llum d'aigua dels quatre grans, els records i el desig pueril de plorar. Els amics, i jo els recordaré, cadascú pel seu nom i per les seues coses, mentre vinga la nit, aquella nit primera de mort al cementeri, de mort sense remei.
M'haurem mort ja del tot? Perdoneu la insistència. Seré lliure aleshores? La dona que ven coses a la nit a la porta del bar, del cabaret. La dona que vigila el vàter de les dones. La dona que ha deixat la vaixella escurada i els tres fills en el llit i va a fer certes coses a la nit, vora el riu. I la dona que va tenir un fill i no sap d'ell des de la guerra i res a Sant Antoni. La dona que repreja el servei del cafè i la dona que agrana les habitacions del vell hotel per hores i parelles febrils. I la dona que planxa, i la dona que cus, i la dona que fa l'article de les dones, i diu les excel·lències de cadascuna d'elles, sospesant les espits, colpejant-les les natges, i entra després la safa i pondera les còpules. I la dona que prega per la feina de l'home, i pel fill i la filla, i la dona que va tenir un primer nuvi, i la dona que vol tenir un fill, quedar aquesta nit prenyada. El principi i la fi són la mateixa cosa. Són un poble, François, on viuen els meus pares, on vas néixer i vas fer els primers pecats, on torne cada dia, inesperadament, mentre vaig, vinc i torne entre les meues coses. El principi i la fi són un poble, François. Thank you.
Jo tinc una amor petita, meua i ben meua només. Com jo la nodresc a ella, ella em nodreix igualment. Jo tinc una amor petita, que trau els peus dels bolquers. Només tinc la meua mort i no necessite res. Jo tinc un amor petita i és d'allò meu, el més meu, molt més meua que la vida. Amb mi va i amb mi se'n ve. És la meua ama i és l'ama del corral i del carrer, de la llimera i la parra i la flor del taronger. La joia pura del carrer es va reblir les mans de tendres grapats d'aigua i es reien bovament, es reien. I a tots els músculs era l'aigua viva del goig, vinguda entre les herbes i les llebres. Anàvem sense cap motiu, desitjant bona nit al matrimoni vell i prement nostres cossos calladament en veure aquella jove mare donant el pit al fill. Viure ens era un regal. Un teuladí de fang amb dos plomes pintades de fugina, un cavalcar corsers de cartó grocs i verds, com en una sardana de joet, fent-nos senyals dient-nos adeu, adeu, amor, mai no t'oblidaré. La vida ens era una sorpresa, una granota viva a la butxaca, una cúpula enorme de cristall, un silenci, un desig rabent, un estupor, un rellotge parat que algú ens havia donat perquè a la fi el poguéssim obrir. I com des de nins volien, no tenia res interessant a dins. I ens tornàrem a riure. El temps estava en l'aire i allargàvem les mans cercant grapats de temps. Però el temps tampoc no era. Només era la joia del carrer i els crits gol, gol! Dels infants que jugaven al futbol en sortir de l'escola. Vindrà la mort i jo no seré al llit. Ni al menjador assegut a l'Ivan, l'esperaré al replar de l'escala entre els parents que han arribat de l'horta.
de cap a peus com vestida diumenge, de blau marí amb la corbata torta, i no serà necessari que entri. Us diré adeu des de la porta, anant-me'n. Evitarem potser el formulisme i tot serà lleuger i natural. M'ajudarà a agafar-me d'un braç la meua mort en baixar per l'escala. S'excusarà per si ha trigat massa, però és que abans ha tingut 4 casos. Vindrà la mort i no seré al llit. I no seré al llit. Thank you.
no vull poesia. Res de res. Ara tornaria per aquells carrers, per aquelles places, per aquelles nits. Em mossegaria els llavis i els pits, uns mossos petits. Ara et diria que et vull molt més. Ara tornaria per aquells carrers. Ara et faria un bes innocent. Els llavis, les dents. Si no és alegria, no vull poesia. Mai no sabrà ningú com ets, oh llengua, cova humida, on cada nit baixa tremolament per contemplar al mig de les tenebres i el silenci absolut, ors vells, tresors pregons, que cap servei no en fan si no és el goig aquest només de la carícia pueril, com si em vingués a cada nit el cor il·luminant-me el tacte. Per al mural del País Valencià, cada lloc que anem, volem que vinga a visitar alguna persona de la zona. En aquest cas,
serà el meu company de Ràdio Nou, Pau Vendrell. Un aplaudiment per a ell. El meu llatí és corcat i trist per evocar les teues murades. València, València! La sang de Vicent es va vessar i va fecundar les lloses. València, València! El meu és un record de calze de pols. Els castells arnats aixecaven el seu dolor i la seva vigilància. El meu llatí podria ser alegre, com va ser altra vegada, però el meu cor és trist, contemplant el riu de sang que et pesa els dies. València, València, tornaràs a ser la que fores, i jo no ho he de veure. Pensa els teus marges florits de lledoners. L'amor que duc i em creix a les entranyes. De vegades la mort venç a la vida. Oh, mort, a poc, sense ferida. Duc l'amor com una aigua entre les canyes. Tan alta puja la foscor, tan fina, que més alta la vida s'endevina. L'amor creix i prospera misteriosament com la pols amb la pols domèstica, François, que s'hi va acumulant de sota cada pota de la taula, François. Una pols, unes coses, semblant aquelles coses que s'hi fan al melic de sota cada pota de la taula. Del llit. En els plecs del melic. Una pols, unes coses.
mirant-me en el que escric. Aquest poema que voldria ser el poema febril del País Valencià. Ací vaig néixer. Ací varen néixer els meus. Ací de sota aquesta terra, com llànties insomnes, esperen, un per un, la resurrecció de la carn. Ací he cregut. I ací he estimat. I recorde a les nits del poble, aquelles nits d'hivern, de fred i de prunyons, en el silenci de certa casa a Burjassot, resseguint amb els dits unes paraules rupestres, ancestrals, esproses, que qui sap d'on venien. Com en el mur d'alguna cova, tímidament tocava mare. Aquest és el meu lloc, i el lloc dels meus. D'ací ningú ens ha de treure. Romandrem ací, en aquest pam de terra, brusc i tendre, divers fins al moment mateix de la nostra mort. No és una decisió presa en un moment determinat. Està determinada pels déus, obscurs, obscurs. I els obeïm, els acatem. Mentrestant fem les nostres coses. Un tros només d'aquest país és aquest poble. En ell, però, toquem tot el país. La serra de Mariola, l'Aitana de Llegenda, la serra de Penyagolosa, la costera del mar. Unes formes de vida i de rebre la mort quan Déu ho mane. No és millor ni pitjor aquest país. Molt senzillament és el nostre, el teu, el meu. No el defensem encara. Tractem només tu, jo i aquell d'afirmar-lo, de dir-lo. Per això aquest cascant que inicia voltat com per gresols humils, per uns quants noms il·lustres que m'hauran de guiar a través de la nit, a través del país, del nostre poble. Així em pariren i així estic. I hi ha una dona, Marilyn Monroe, que va ser maltractada per la vida i també pels homes. Vicent Andrés Esteller li ha cantat molt a les dones, des de l'estima, des de l'amor, des del sexe, des del dolor. Voldríem convidar a Rafa Xambó per a recordar un fragment de l'oratori que li va dedicar el mestre Estellers a Marilyn Monroe quan va morir. Rafa Xambó, un honor tindre't entre nosaltres. Molt bé. Ah, fills de puta. Ah, fills de la gran puta. Ah, fills de puta. Nua, sobre el llit, geia com l'havíeu volguda. Nua, ja morta, com l'havíeu volguda. Mireu-la encara, l'anca amable, rodona, la boca mig oberta. I més encara, els seus cabells es vessen com d'un or íntim, com una ala benigna, com una ala ja inútil. La mà caiguda agafava un telèfon. Intentaria agafar-se la vida, un fil només de vida. Nació en segundo.
És un amor brusc i salvatge. I tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. No hi havia a València dos amants com nosaltres, que d'amants com nosaltres en som parits ben pocs. Espero que hagueu disfrutat, gaudit, d'aquest espectacle de música de cambra i de música electroacústica en viu i en directe. En primer lloc, un aplaudiment per a Sabela Benito, la ballarina. Sabela. Soraya García, el clarinet. Jaume Cantarero, el piano. Pilar Calzalobre, a la flauta. Dones les gràcies i un fort aplaudiment als tècnics de la sala Micalet, David i Ernest, gràcies pel treball. David Palmer, en l'escenografia, les ulleres de Vicent Andrés Estellers. I el compositor de música de cambra i electroacústica que ha llançat la música electroacústica, el sol, l'ambient, l'atmosfera en directe, Miquel Àngel Múrcia i Cambra. És el director artístic, que espero que vagi ràpidet. Voldria també demanar la presència dels dos col·laboradors, Rafa Xambó i Pau Vendrell. Per favor, poseu a l'escenari que vos veig en les samarretes A, fills de puta. Oratori en honor a Marilyn Monroe. Unes samarretes dissenyades per César Amiguet, director artístic d'Escola Valenciana. César, alça, que veig a tot el món. Amb afins de puta. Una frase molt adient per a temps que correm. Un aplaudiment per a Lluís Planes, mecenes de la cultura. Gràcies a ell es poden fer espectacles com aquest. Gràcies, Lluís. Pots pujar a l'escenari també, m'agradaria molt. Estàs per ahí, Lluís? Vinga, ràpid, ràpid! Lluís Planes, qui diria que una carnisseria, Pollos Planes, fa de mecenes de la cultura i de la música. Tant de bo, la meitat dels empresaris valencians foren com ell. No, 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 ho dic de veritat. I ara, per favor, un aplaudiment ben gran, si podeu posar-vos drets millor encara, a la filla de Vicent Andrés Estellers, Carmina Andrés. És un gran honor, Carmina, que estigues entre nosaltres. No ha vingut? És igual, doncs la cau. Ah, ja m'espanyava. Vine, per favor, Carmina. I ella és Amàlia Garrigós. Carmina, una pregunteta. Podeu quedar-te a fer un moment. Què t'ha semblat aquest espectacle? Magnífic, la veritat. Molt, la veritat, magnífic i molt innovador, eh? M'ha encantat tot, la ballarina, tots els músics, tot. I fins i tot la participació de Pollos Planes. Carmina, tu creus que a ton pare li agradaria una proposta tan transgressora, innovadora com aquesta? I més també, sí. Sí, jo crec que sí. Moltíssim. Gràcies, Carmina. Ha sigut l'any de Vicent Andrés Estellers, però Estellers és etern, per sempre. Gràcies per estar així amb nosaltres. I ja per últim, m'agradaria, ja que li hem tret la roja avui a Alberto Fabra,
Estan així els meus companys de 1009 enregistrant aquest esdeveniment cultural. Un aplaudiment per als meus companys de 1009. I per als Jupetins Rojos, esteu aquí companys amb els Jupetins Rojos de Ràdio Televisió Valenciana. Mostreu-los. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Una abraçada. Fins sempre.